Doncs fixeu-vos quin és l'impacte de crear, de construir conscientment la relació. Perquè totes les relacions de la nostra vida es basen en uns acords. Totes, absolutament. El que passa que moltes vegades no estan explícites. Llavors, jo estic com part de la relació, ja sigui un equip o ja sigui una relació entre dues persones, jo tinc el meu mapa, jo estic jugant a un joc i jo dono per fet que tu estàs jugant el mateix. Però potser no. I aquí és venen els malentesos i els conflictes. I a vegades sí que podem estar d'acord, però clar, són acords que potser no ens funcionen. És a dir, potser som un equip que ens hem construït sobre l'urgència o sobre la pressa. I ha sigut d'una forma totalment inconscient, ha sigut una dinàmica, una inèrcia, no?, que parlàvem per aquí. Però clar, és així com ens volem relacionar, sí o no? Perquè si és que no, anem a fer això. Escolta, què necessites tu? Què necessito jo? Perquè un dels meus mantres és que les relacions que funcionen són les que són win-win, on tothom guanya. Tot i que hi hagi una jerarquia, perquè si teniu un equip i vosaltres sou el cap de l'equip, hi ha una jerarquia, però això no vol dir que totes les persones tenim unes necessitats. Vale? Llavors, perquè algú funcioni, jo tinc que tenir aquestes necessitats cobertes. Ha d'haver un equilibri i ha d'haver un win-win. Vale? Com sabem que això passa? Com sabem que és win-win? No podem saber si no ens comuniquem amb aquesta persona. I diem, escolta, jo necessito això. Com a cap d'equip, jo necessito que de l'equip, jo què sé, eficiència, compromís, puntualitat, el que sigui que tu necessites. I tu, aquí, què necessites per poder complir amb això? O què necessites afegir? O què necessites dir-me? Per exemple, podríeu haver dit, escolta, Andrea, mira, sí, molt bé això de la participació, però jo, si no vull, pues jo demano permís per dir-te que jo no vull participar en un moment donat. Vale. Veiem, no? Però és la forma de co-crear, que no sigui unilateral, perquè llavors és quan jo no em sento part d'aquest equip. Vale? Ara, quan us he preguntat, algú deia, compartim espai. Clar, el fet de co-crear, crear aquest espai i d'assegurar-me que la relació es vulgui perquè jo necessito això, tu necessites això, vale. Fem match. Això et dona un sentit de pertenència, estem connectats. Jo sóc equip, jo formo part d'això. És la part de com volem ser com a relació. Però de veritat, això no és només a l'empresa, és que també és a l'àmbit personal. I si no fem això, moltes vegades, no sé si us ha passat, pot haver-hi punts secs o... hi ha coses que la relació estan borroses. És com, ai, no sé aquí. Sí, no? Se vale, no se vale. No ho sé. I el fet d'aclarir això, de tenir clares les regles del joc, fa que la relació sigui molt més... Clar, no hi ha... Sí, molt més transparent, molt més connectada, bàsicament. Perquè si no hi ha com interferències. Sí? I jo m'he trobat, jo he tingut aquí i m'he trobat amb conflictes aquí per valors diferents, objectius diferents, formes de fer diferents, el que jo esperava d'aquella persona, el que jo estava disposada a oferir, i quan hi ha un desequilibri, no funciona, perquè ja no és win-win. Vale? Perquè potser jo espero una cosa, l'altra persona em dona una altra, i aquí no hi ha match. M'explico amb això? Llavors, és superimportant fer aquest exercici amb l'equip per assegurar-nos que això està funcionant per tothom i que no hi ha i que dic en castellà i que despejamos totes les X. ¿Vale? Aquest és el repte, a veure, i també depèn del tipus de relació, si és una relació del moment, en algun cas simplement és una... Si tens una interacció ràpida, doncs potser no cal. Però amb l'equip, per exemple, no? Amb els teus col·laboradors freqüents, sí. Amb la teva família, amb els teus fills. És que jo amb els meus fills també faig aliances. Dic, escolta, que jo necessito això i vosaltres necessiteu de mi.
Jo necessito que els, quan us poso al llit ja no us aixequeu més, sisplau. Necessito respirar. Necessito temps per dir, vale, que necessiteu vosaltres per posar-vos al llit i estar tranquil·lets allà i quedar-vos. Vale? O sigui, això s'ha de col·laborar tota la vida. Sí, i fixeu-vos com ho he fet, eh? Important. El pròxim dia parlarem de les preguntes potents, però la pregunta és, fer peticions? Jo us he demanat el que crec que es necessita. Vale? Després us he preguntat què necessiteu vosaltres. Però quan jo he fet peticions, vosaltres podeu contestar sí, no, contra oferta. És un espai d'escolta. No us estic imposant res. És, escolta, jo, una petició. Com ho veieu, això? Vale? I aquí escolto. I després al revés. I vosaltres, què necessiteu? I escoltem. I després, amb tot això que ha sortit, anem a veure si encaixa. I si no encaixa, com ho podem fer perquè encaixi? Jo tinc la creença de que sempre es pot aconseguir un enteniment si es vol. Si sempre es pot ser una relació win-win si hi ha disposició. Però cada relació té la seva particularitat i té la seva... cada relació és diferent.